Tarda a tots i a totes. El Centre d'Interpretació del Romanticisme Manuel de Cabanyes, avui realitzem una presentació d'una nova edició del recull de les sessions de les visites temàtiques que han tingut lloc en aquesta casa museu de la Masia en Cabanyes. Avui us presentarem una publicació que porta per títol La Masia en Cabanyes, poesia, música i mites al romanticisme català. I justament ho fem a través de la presentació d'aquest canal YouTube de la Masia en Cabanyes, precisament perquè no podem fer-ho d'una altra manera, perquè no podem fer-ho com seria lo normal en una sessió dins de la pròpia Masia en Cabanyes. Bé, en tot cas, el nostre objectiu és posar en valor el patrimoni de la comarca, posar en valor el patrimoni de la ciutat, posar en valor aquest patrimoni del llegat Cabanyes. Sabeu que la sessió de la Masia en Cabanyes es va produir l'any 75 i al llarg d'aquests anys, en aquests moments hi ha ubicat el Consell Comarcal del Garraf, però al llarg d'aquests anys justament el que s'ha anat fent són remodelacions, restauracions de l'edifici que han sigut elements claus per poder construir també un relat cultural de la família Cabanyes. Però un relat de la família Cabanyes que no transcendeix pròpiament del que és aquesta família, perquè també és un relat que es pot estendre a la ciutat i que s'extén també a la situació del país. Les visites temàtiques de la Masia sempre demanem que siguin conduïdes per especialistes que aprofundeixen en l'art, que aprofundeixen en la cultura, en la història i en els matisos també dels elements que conformen la col·lecció d'aquest espai de memòria romàntica. Al mateix temps, amb aquests mateixos conductors de les visites, els demanem que escriguin articles d'aquestes sessions i que després els publiquem en el que nosaltres anomenem aquesta col·lecció de visites temàtiques. Per tant, el que volem, sobretot, és amb aquesta publicació i amb aquestes visites temàtiques, el que pretenem és que aquest equipament museístic pugui difondre, pugui reivindicar, pugui divulgar, pugui compartir entre tots plegats el llegat dels Cabanyes. Avui, us deia, us presentem aquest quart volum del llibre de visites temàtiques, una publicació que s'ha pogut portar a terme gràcies a la col·laboració, al treball, a la dedicació, a l'esforç i al coneixement de la Marina Rodríguez Brià, de l'Eduard Juan Martí, del Francesc Carnisser i de la Mireia Rússic. Ells avui ens acompanyen i ens explicaran, ens faran algunes reflexions entorn a aquests articles que han publicat. Aquest volum, La Masia en Cabanyes, us deia, poesia, música i mites al romanticisme català, és el quart volum d'aquesta sèrie que publiquem i que la podreu trobar en un format imprès, però també la podreu trobar en un format digital en el nostre web, en el web de la Masia en Cabanyes. Deixeu-me, abans de donar-los la paraula a ells, que són els veritables protagonistes d'aquesta presentació d'avui, fer alguna referència sobre aquests autors i aquestes autores i en relació també als seus articles. En primer lloc, prendrà la paraula la Marina Rodríguez Brià. El seu article, 1820, Londres-Vilanova, un piano clementí en un vaixell d'aiguardents. La Marina és pianista, és filòloga, és investigadora i és membre fundadora de l'Associació Mutjó Clementi de Barcelona. La Marina, justament en el seu article, posa en relleu la singularitat d'aquest piano vertical de la Masia en Cabanyes, fabricat per un dels músics més cèlebres del seu moment, que va ser Mutjó Clementi. I que l'instrument que es troba a la Masia en Cabanyes va ser adquirit per el Josep Anton Cabanyes el 1820 a Londres, justament quan ell era un jove de 23 anys. També ens parlarà després l'Eduard Juan Martí Generès, de Miquel Costa i Llobera, aquest és el títol del seu article, Reivindica Manuel de Cabanyes. L'Eduard és professor de Llengua i Literatura de l'Institut Manuel de Cabanyes i en el seu article justament explica la lloança que el poeta mallorquí Miquel Costa i Llobera fa de Manuel de Cabanyes en el seu tercer poema d'Horacianes, l'any 1906.
L'Eduard, a part de contextualitzar aquest moment històric en què va ser publicada aquesta obra, també destaca els trets principals de la literatura de Costa i Llobera. I pel que fa a Manuel de Cabanyes, posa de relleu la lluança que en Costa i Llobera fa de l'obra del nostre poeta vilanoví, tant per l'ús d'una llengua que no era la seva materna i per com es manté ferm en la reivindicació també de l'autonomia de l'art respecte del poder polític o del poder econòmic. També avui ens havia d'acompanyar i per motius personals hem d'excusar-lo, però també forma part d'aquest volum un article del Francesc Carnisser i Escritxe, Masia d'en Cabanyes i context històric, 1800-1852, el convuls segle XIX. El Francesc és historiador, és docent i en el seu article el que planteja i fa és una acurada contextualització política, econòmica i cultural i científico-tècnica d'aquesta primera meitat del segle XIX, en la que la família Cabanyes va créixer en una societat agitada, una societat en un entorn polític de revolucions i contrarrevolucions i en un context internacional en què l'antic règim va donar als nous estats liberals. Per tant, la família Cabanyes està lligada a aquest procés històric que va originar transformacions profundes en la societat. I també el mateix historiador, el Francesc Carnisser, conclou que la importància de la masia en Cabanyes no rau només en el patrimoni material i argumenta que el coneixement de les vicissituds d'aquesta família, de la família Cabanyes, són una poderosa eina didàctica per explicar com va ser aquest segle XIX i de quina manera queda reflectida en la seva trajectòria. I per últim, també ens parlarà aquesta tarda la Mireia Rosich Salvó, el seu article Figures femenines dels mites clàssics en la col·lecció Cabanyes, Diana i Calixto. La Mireia, com bé sabeu, és directora del Museu Víctor Balaguer i el seu article justament fa un passeig per la col·lecció privada de la família Cabanyes enfocat en analitzar les diferents representacions dels mites clàssics que tenen figures femenines com a protagonista. En el seu article, la Mireia es centra en el quadre de Diana i Calixto, posant de relleu la figura de la Diana, una de les divinitats de l'antiguitat. Bé, els agraïm moltíssim a ells, com us dèiem, la seva dedicació, el seu treball, el seu esforç, el seu coneixement, que avui ens podran compartir aquesta tarda aquí amb nosaltres i, per tant, dono la paraula a la Marina i seguirem després amb l'Eduard i, per últim, amb la Mireia. Moltíssimes gràcies. Hola, què tal? Moltes gràcies a vosaltres per convidar-nos, perquè realment ha estat un plaer conèixer la masia i la família Cabanyes i tota la història i poder-la estudiar i comparar amb les nostres temàtiques. De fet, quan vam venir amb l'Associació Muzio Clementi de Barcelona a veure el piano, Clementi, vam estar molt impressionats per la casa, per l'instrument i per tot el que vam veure, l'acollida. Cal dir que aquest piano, o sigui, la documentació que volem fer d'aquest piano parteix d'un projecte que porta a cap l'Associació Muzio Clementi, en la qual vol trobar pianos fins a 1850 i, sobretot, de pianos anglesos Clementi and Company o dels seus successors, els Collard. Però en aquesta cerca també hi ha hagut altres marques i també les estan documentant les persones que se'n cuiden directament, que és en Joan Josep Gutiérrez, bàsicament, de l'associació. I també en Jaume Vermona, quan ha d'estudiar els pianos que són únics en aquesta època, és que són molt diferents dels posteriors. Per això estem interessats en ells. Com es pot veure en aquest piano magnífic de la Masia, ja és un piano que no és estàndard, és un piano que ja només la forma, l'apariència, és molt diferent de tots. És un piano vertical, però molt alt. És un piano que en diuen piano armari, piano vertical armari o cabinet piano, i que després en parlarem més, però que d'entrada és un piano molt curiós, perquè és el que dèiem, fins a 1850 els pianos són molt diferents entre si, tant de so com de la presència de l'interior com de l'exterior, diguem-ne. Aquest piano, el que ens ha cridat l'atenció, a part d'ell mateix, és que és l'únic piano dels que hem anat trobant
que en sabem l'origen de la compra. O sigui que sabem que el 1820 es va comprar a Londres pel mateix senyor Cabanyes que hi va anar. I va arribar a Vilanova el mateix any. I això passa molt poques vegades, perquè els instruments normalment canvien molt de mans i passen d'una casa a l'altra i d'un país a l'altre i és molt difícil trobar l'origen de l'adquisició. Llavors això ens va cridar molt l'atenció, ens encanta, perquè a més això ens fa posar com en relació dos personatges que són de la mateixa època, perquè és el constructor, que és el músic i fabricant de pianos Clementi Muggi Clementi, i Josep Anton de Cabanyes, que són de la mateixa època. Diguéssim que Josep Anton és 45 anys més jove que Clementi, però estan entre el segle XVIII i el XIX, estan en aquelles èpoques de postnapoleòniques, sobretot en Josep Anton, i tan convulsa, com bé sabem, i els dos també es pot relacionar la seva tendència, el seu tarannà molt europeu, molt viatger, molt inquiet. Els dos personatges s'acosten en estones, perquè són molt cosmopolites, són políglots, parlaven 7 i 10 idiomes, eren molt cultes, eren grans lectors dels clàssics i de tot el que se'ls posava a les mans, tenien instint de col·leccionista, tots dos, Clementi més de manuscrits musicals i Cabanyes de pintura i d'objectes d'art, de tot el que s'exposés a davant que fos bonic i interessant. Eren homes molt cultes i molt inquiets i liberals, en definitiva. Doncs no és estrany que Josep Anton acabés comprant un piano a Londres, perquè ell, de fet, ell i la família era una formació que tenien molt europea. Ell mateix es va formar en negocis i comercialment a Amsterdam, va viure a Brussel·les, no parava de viatjar. Igualment, Clementi havia nascut a Roma el 1752, va estudiar a Roma, però després ja de noiet ja va anar a Anglaterra i no va parar de viatjar també com Josep Anton durant tota la seva vida. Per tant, són uns caràcters que es poden anar comparant i anar deduint, intuint episodis de les seves vides i el per què aquest piano està aquí. Llavors, pensem que Londres, a més de que, Josep Anton era un comerciant, com la família, de vins i aiguardents, d'aquí el del vaixell de vins i aiguardents i el piano Clementi que va arribar en vaixell a Vilanova. Aquestes rutes comercials que ja tenia Josep Anton per tota Europa, pel nord, fins i tot a Rússia, doncs fa que se saben moure, exporten, importen. Així mateix, Clementi també és un gran exportador de pianos. És potser el més gran exportador d'Anglaterra de pianos, perquè ell era un músic, Clementi, bàsicament compositor, músic de tota mena, molt cèlebre en el seu temps, i després va ser, a la segona part de la seva vida, va ser fabricant de pianos i va ser enterrat a Westminster, de tan important que va ser, amb l'epitafi de Father of the Pianoforte. O sigui, va fer moltíssim per la història del piano i la seva influència és enorme, sobretot fins als romàntics i amb tots els compositors. I bé, va ser editor en exclusiva de Beethoven, va conèixer Mozart, va conèixer Haydn, va conèixer totes les personalitats perquè es movia molt i estava molt relacionat. Llavors, els seus pianos eren molt prestigiosos. No m'estranyaria que en Josep Anton, a l'arribar a Londres, si volia un piano, digués quina marca em recomaneu? I li diguéssim un Clementi & Company, perquè en aquell moment eren molt importants, junt amb Broadwood. I, per tant, és això la curiositat aquesta. Després, aquest piano, gràcies als experts en pianos del Jaume Barmona i Joan Josep Gutiérrez, que van obrir-lo, vam anar a la casa, a la masia, i van obrir i desmuntar amb tota la cura el piano per veure com estava, quin era l'estat, quines coses es descobreixen, perquè de vegades els pianos amaguen sorpreses al seu interior i n'hi vam trobar algunes. L'estat del piano està molt ben cuidat, ha arribat molt bé, el moble
que en diem el moble, la part visible, la fusta està preciosa, de caoba, amb incrustacions metàl·liques, ornamentals. Té unes cortines, un cortinatge de roba al seu davant, que era per tapar, diguem-ne, el mecanisme i alhora la roba deixar sortir el so. Aquest piano també té alguna reparació ja antiga i se li hauria de fer alguna, o sigui, no està tocable, però no està pas malament. El seu estat és molt bo i la major part de les peces les té originals. Per tant, té molt bona qualitat i molt bones perspectives de si mai se restaurés. En aquell moment, a Anglaterra, Londres era com la capital del piano i no era d'estranyar que hi haguessin molts models, perquè hi havia la revolució industrial que havia canviat tota la societat també, tot el progrés de les diferents persones, de capes socials, s'estaven diferenciant molt i estava amb això, era molt relacionat també amb els pianos, perquè els pianos només no eren per les classes benestants a Londres, sinó que podia tenir un piano una persona de classe mitjana-baixa, perquè se'n van fer. Hi havia un boom de piano tal en aquesta època que tothom volia tenir un piano a casa i es podia tenir un piano a casa, perquè n'hi havia de molts models. El de la Masia és molt gran, però també n'hi havia de verticals més petits, després n'hi havia de cua, de diverses grandàries, i n'hi havia, com a veure, no sé si es veurà, pianos de taula, com ara aquest que tinc aquí, que semblaven una taula. Aquest piano és de la marca Scholar, és dels successors de Clementi, però encara la marca dintre porta el nom de Clementi, perquè és una mica posterior a la mort de Clementi. Però, o sigui, aquests square piano, es venien moltíssim perquè eren molt més assequibles i n'hi havia de molt petits, de menys ornamentats, de més. El moble variava, era tot o sigui, hi havia molta versatilitat perquè hi havia un desfici pel piano. Cal dir que hi havia un desfici i que Clementi va fer molta música per a aquest nou instrument, més que nou, popularitzat en aquell moment. Després, una característica de dintre del piano que ens va fer molta il·lusió trobar, no característica, sinó una troballa, és que en un extrem superior del piano allà dalt de tot, que és molt alt, vam trobar la signatura de Cabanyes. I això, clar, està en sintonia amb la qüestió col·leccionista de Cabanyes, que signava, per exemple, els llibres de la biblioteca, que m'heu dit que són bàsicament de Josep Anton, ell signava les adquisicions. I, per tant, no és d'estranyar que també el piano, el signés, volem dir, això és propietat de Josep Anton Cabanyes o dels Cabanyes, si mai la col·lecció seguia, que era la seva pretensió, que tot es cuidés i anés endavant. Després també, una carta, estudiant en l'arxiu de la Masia, una carta que ens va fer molta il·lusió trobar, és la de Cabanyes, adreçat a la seva futura esposa, la Pepita Olzinelles, en la qual li diu que s'intercanvien unes partitures de piano i que s'està aprenent una marxa que li va donar ella, en Josep Anton, i li envia un vals a la Pepita Olzinelles. Per tant, el que no sabíem era que ells dos tocaven el piano. Per això també el seu interès, a part que era normal que en una gran casa hi hagués piano, per les vetllades, tertúlies, musicals, doncs això també ens va fer gràcia, que ells també tocaven el piano tots dos. I que, a més, era una carta en la qual Josep Anton té moltes ganes de veure-la i a través de la música és com una mica un festeig a través de la música i en el piano, cosa que ens va fer molta gràcia de saber, i que hi estaven molt implicats, perquè a part de melòman ens vol dir que també tocava. Llavors ja és una altra perspectiva, com a comprar l'instrument, vés a saber si el va també provar ell, o sigui, ja està com més implicat amb l'instrument del piano. I bé, jo he disfrutat molt fent aquest article i bé, sempre aquestes trajectòries de persones que es mouen molt o que tenen aquestes cultures, doncs sempre jo crec que aprenem molt d'ells i ens fan relacionar moltes coses en les quals també aprenem història a través de les individualitats. I a mi m'ha agradat molt i
de l'associació Clementi estem molt contents d'haver contribuït en aquest estudi d'aquest meravellós piano. I aquí acabo, si voleu. Eduard, tens tu la paraula ara. Bona tarda, Teresa, i bona tarda, Marina i Mireia, i també un record pel Francesc en aquest moment. Gràcies per la invitació en el seu moment, la tardor del 19, quan tot era una mica més normal. I moltes gràcies per aquesta convidada, diguem, digital o telemàtica d'ara. I també vull agrair la gràcia del volum. Jo em sembla que tinc la sort que ja l'he vist, ara el tinc aquí a prop. I és un volum que ha quedat molt bé i sobretot que fa una cosa que és bastant pròpia també del segle romàntic, del segle XIX, perquè els 4 articles n'hi ha un de referit a la història, n'hi ha un de referit a la música, n'hi ha un de referit a la literatura i n'hi ha un de referit a les arts plàstiques. Des del nostre segle XXI, que és un segle altament especialitzat i, en certa manera, ara potser quedarà malament que digui altament ignorant, però que en tot cas no té aquella visió global que pretenia o a què aspirava el moment romàntic. I això penso que és una de les coses que fa bé la Masia del Cabanyes, és a dir, de donar aquest sentit, que ara en diríem potser holístic, al coneixement i a l'art. I en aquest sentit, el quart volum és molt equilibrat perquè combina aquests diferents aspectes. A mi, diguem, modestament m'ha tocat un tema, o he triat un tema literari, que és una mica el que conec una mica menys malament, i m'he centrat en la figura, o ja per ser més precisos, en la reivindicació que el poeta mallorquí Miquel Costa i Llobera fa de la figura de Manuel de Cabanyes. I per això he volgut, en aquest petit article, presentar i contextualitzar el tercer dels 21 poemes, o 16, perdó, que componen el volum d'Horacianes que Miquel Costa i Llobera publica l'any 1906. L'any 1906 és un any particularment fructífer per a la literatura catalana i es publiquen obres tan diverses com la narració Josafat de Prudenci Bertrana, el llibre de poemes de Joan Maragall titulat Enllà, l'obra L'assaig polític d'Enric Prat de la Riba, La nacionalitat catalana. Comença també la publicació a les pàgines de la Veu de Catalunya del glosari d'Eugeni d'Ors, ni més ni menys que els fruits saborosos poemari de Josep Carner i també les Horacianes ens arriben des de l'illa de Mallorca de la mà de Miquel Costa i Llobera. No és poca cosa. Aquestes últimes obres cabdals del modernisme i al mateix temps aquestes primeres obres, diguem-ho així, fundacionals del moment noucentista. L'any 1906 és un any frontissa en la història de la literatura catalana contemporània i Manuel de Cabanyes s'hi fa present gràcies justament a aquesta reivindicació que en fa Miquel Costa i Llobera. En el seu llibre Horacianes, la primera de les odes la dedica Costa a Horaci i la segona a Virgili. Per tant, 2 grans espases, juntament amb Ovidi, de la poesia clàssica llatina. Fins aquí res a comentar que afecti directament a cap membre de la família Cabanyes, però justament el tercer poema, la tercera oda, és dedicada justament a Cabanyes. Per tant, ja veieu la importància que pot tenir darrere dels noms propis d'Horaci i de Virgili situar el de Manuel de Cabanyes. És aquest poema, que podeu llegir en l'opuscle, en el volum, és una reivindicació en tota regla de la figura del poeta romàntic Cabanyes. És a dir, una reivindicació que en el sentit etimològic vol dir una reclamació per a un mateix del que és sentit com a propi.
Miquel Costa i Llobera, efectivament, sent com a propi, aquest any 1906, un poeta com Manuel de Cabanyes, perquè forma part, i ell vol que formi part, i ell l'integra en la seva tradició literària en sentit ampli, és a dir, no en una tradició literària estrictament catalana, sinó en la tradició literària clàssica i de tota poesia que, preuant-se, derivi de la llatina. És a dir, qualsevol llengua romànica i qualsevol poesia en llengua romànica és benvinguda, sobretot i especialment si, com Cabanyes, es planteja i es proposa i assoleix en gran part un conreu, novament, de les formes clàssiques, especialment de la mètrica, que és un propòsit que també perseguia i en el qual també reeixia Miquel Costa i Llobera. Hi ha una qüestió important aquí en aquesta reivindicació, que és efectivament la qüestió de la llengua. Ara, en 5 minuts, això no es pot abordar d'una manera aprofundida i he de mirar de cenyir-me el que se'm demana. Però hem de tenir ben present els estudiosos de la família i de la casa i simplement els amants de la cultura i la literatura catalanes que Manuel de Cabanyes mor el 16 d'agost de 1833 i que l'Ode a la Pàtria de Bonaventura Carles Aribau, considerada el punt de partença de la Renaixença literària catalana, es publica el 24 d'agost de l'any 1833, és a dir, just una setmana després de la mort de Cabanyes. Això explica que Miquel Costa i Llobera pugui dir que aquest poeta Cabanyes ha estat malaguanyat per a la llengua catalana, perquè en el moment en què ell acaba la seva obra i acaba de fer la seva vida, és un moment en què encara no s'ha produït aquesta recuperació de la literatura culta en català que es va produir durant la Renaixença. Cosa que no és obstacle, tanmateix, per reivindicar un poeta. I com és que el reivindica, després veurem tot seguit en quins valors es basa Costa i Llobera per reivindicar la figura de Cabanyes. Val la pena algun d'aquests versos de Costa i Llobera comentar-lo, o almenys poder-lo llegir. Hi ha la indicació que Manuel de Cabanyes no havia probablement pogut expressar-se en la llengua que li era materna, que li era més pròpia, i que això sempre l'havia fet una mena de poeta que no podia expressar-se en la seva eina més pròpia per a l'expressió lírica. És per això que Costa i Llobera, o jove atleta de la forta lira, que eres bé el geni de la pàtria dura, ara que en glòria ta materna llengua retorna a vida nova, per què no tornes tu? Per tant, Costa i Llobera, diguem-ho d'una manera planera, troba a faltar la veu poètica de Cabanyes, com sabeu, mort ben jove, a l'edat de 25 anys, perquè Costa i Llobera fa la hipòtesi que en el cas d'haver continuat la seva trajectòria poètica, molt probablement hauria retrobat justament la llengua catalana per expressar-se. I no és una hipòtesi gens inversemblant si tenim en compte com Víctor Balaguer, ben a prop, feia una cosa semblant en el terreny de la historiografia, llavors en el terreny del teatre, en el terreny de la poesia, en el terreny de tot el que és el treball de Víctor Balaguer per la Renaixença literària. Bé, jo ara crec que no he d'estendre'm més en citacions d'aquest poema, que és preciós per altra banda, i que demostra realment com Costa i Llobera va reeixir en aquesta recuperació de la mètrica i de la literatura clàssica, aplicant-ho a la literatura catalana, però sí que fer una mica a tall de conclusió quins són els valors que Costa i Llobera troba en Cabanyes que li permeten fer aquesta reivindicació plena i en tota regla. I troba les formes clàssiques, i troba l'esperit romàntic, aquesta llibertat compositiva, aquesta llibertat d'autor per crear,
aquest caràcter indòmit del poeta, per tant, tot aquest esperit romàntic, aquest coneixement respecte i conreu de les formes clàssiques, i incorpora també Costa i Llobera, com no podia ser d'altra manera, atesa la seva també condició de creient i de sacerdot, i incorpora el component cristià i finalment també aquest component de poeta malaguanyat per a la Renaixença. Bé, aquest és una mica el sentit del meu article que m'ha agradat compartir intentant cenyir-me el temps amb tots vosaltres i repeteixo el meu agraïment per haver estat convidat, com gairebé ho soc també quan porto els alumnes o portem els alumnes a veure la masia i a gaudir del patrimoni literari i arquitectònic, perquè hem parlat d'història, hem parlat de música, parlarem d'arts plàstiques i de música, però també des del punt de vista de l'arquitectura, la masia d'en Cabanyes és un patrimoni que cal conèixer i difondre com es fa des del Consell Comarcal. I per tant aquí reitero el meu agraïment i per part meva, doncs no sé si després hi haurà algun torn de preguntes o en tot cas jo podria deixar-ho perfectament aquí. Moltes gràcies. Davant, Mireia. Gràcies, Eduard. Molt bé, doncs reitero els agraïments com han fet els meus companys amb els que compartim aquesta publicació. Ja s'ha parlat en diferents moments d'aquest món clàssic relacionat amb la família i en el meu torn parlarem d'art i efectivament en les col·leccions de la Masia hi ha aquesta presència de temes mitològics perquè és un repertori molt culte amb els col·leccionistes d'aquell moment, sobretot quan estaven introduïts en les fonts. Els artistes presents en la Masia probablement bevien molt de les fonts de les Metamorfosis d'Ovidi, on surten representades escenes d'aquesta índole. I en l'activitat que vam fer ara ja fa molt, ja no recordo quan, em penso que era la tardor passada, és a dir, no aquesta, abans del Covid, diguéssim, ens vam centrar molt en el quadre de Diana i Cal·listo, malgrat hi ha altres escenes mitològiques en el saló de la casa, perquè podíem fer comparacions amb com l'havien tractat diferents artistes. És més habitual trobar-nos en els museus del món la figura de Diana amb aquesta designació llatina de Diana Caçadora, però és la versió romana d'una deessa que és present des de molt antic, que és l'Àrtemis grega. I en períodes més arcaics aquesta divinitat es representava d'una manera molt més rotunda. Hi ha una figura molt famosa que és Àrtemis d'Efes, del temple d'Efes, a l'Àsia Menor. Però, en canvi, el que la història de l'art, i sobretot en els segles que hi ha representat a la Masia, el que la història de l'art ha fet al llarg de tot el Renaixement, tot el barroc i durant el XVIII i bona part del XIX, seguia un cànon clàssic que està fixat per una figura, una escultura molt famosa del Louvre, que és la coneguda com Diana de Versalles, que és una còpia romana d'una peça grega, com ens succeeix molt en la història de l'art. Coneixem l'estatuària grega a partir de moltes còpies romanes, però ens fixa aquest arquetip de deessa que està amb les feres i que està en el bosc, germana d'Apol·lo, i en aquest sentit són dues figures que sempre es presenten en el món artístic per la polaritat que signifiquen. És a dir, de la mateixa manera que Apol·lo és el sol, Diana és la lluna, Apol·lo és el déu civilitzador, el déu de la ciutat, el déu diürn, i en canvi Àrtemis és nocturna, és de bosc i és d'aquesta part més indòmita que alguns han relacionat amb la part més racional i la part més irracional. I l'escena concreta que està representada en aquest quadre de la Masia, al qual vàrem treballar perquè vam poder fer comparatives amb altres artistes que havien representat no només la deessa amb el seu sèquit de nimfes, sinó aquesta mateixa escena precisament, grans noms de la història universal de l'art com Rubens o Van Dyck o Ticià o molts altres. És un moment on descobreixen un ventre inflat de Cal·listo.
I això és una gran transgressió en aquest sèquit de nimfes perquè eren personatges que precisament es caracteritzaven per la virginitat. En el món del panteó olímpic tots potser estem molt familiaritzats amb Venus, que és l'Afrodita grega, que és la deessa de l'amor i de tots els seus diferents amants, o, per exemple, Hera, que és l'esposa de Zeus, en el cas del nom llatí seria Juno, que és l'arquetip d'esposa, de dona casada, però en canvi Àrtemis precisament és un arquetip de dona salvatge per la seva convivència amb les feres i que mai es casa i mai se li coneix cap amor i és una virginitat en un sentit molt simbòlic. I per tant el seu sèquit de nimfes vivia en un món femení que consideraven sagrat i que estava molt, molt preservat per les sagetes de la deessa, perquè aquesta Diana caçadora sempre carrega unes sagetes. I en aquest cas l'escena del quadre és un moment on descobreixen que una d'aquestes nimfes ha trencat aquesta mena de pacte sagrat i que, per tant, no és verge perquè té el ventre embarassada. La història de llegenda explica que Zeus, el pare d'Àrtemis i el gran déu dels Olímpics, s'havia apropat a ella agafant l'aparença de Diana, és a dir, agafant l'aparença de la seva líder. I llavors ella es va deixar que s'apropés i aquí és on es forma aquesta part de la metamorfosi, com explica Ovidi, aquesta part de les transformacions. Els déus són capaços de transformar-se en tantíssimes coses. Zeus es pot transformar en cignes per apropar-se a l'Eda, es pot transformar en pluja daurada per apropar-se a Dana, es pot transformar amb un brau per apropar-se a Europa, etc. I en aquest cas es transforma en una dona. Per tant, quan s'ha representat aquest apropament de Zeus en metamorfosi amb Àrtemis juntament amb Cal·listo, es dona una escena de dues dones amb una intimitat amorosa que també ha despertat moltíssims comentaris i ha fet córrer molts pinzells i molta tinta paral·lelament. Però l'escena de la Masia ens presenta el moment on, fruit d'aquesta unió amb Zeus disfressat de la seva filla, neix una criatura que serà Arcas i que serà com l'avantpassat de la gent de la zona de l'Arcàdia. Aquest quadre està catalogat pels inventaris de la Masia com a escola bolognesa perquè dins del món barroc i després d'aquest 18, que el quadre està datat al 18, l'escola bolognesa és com la vessant clàssica d'aquest moment i té encara un tractament de figures nues amb cossos molt lluminosos i molt nacarats a primera fila i una zona boscosa molt treballada a partir d'un tacte més esfumat. I bé, aquell dia vam poder veure moltes obres d'art, explicar art sense poder veure les imatges és molt més complex, però la conclusió és que a mesura que anem descobrint i que s'investiga aquesta col·lecció artística, que en aquest cas el nostre company, en Quico Mira el Peix, l'està treballant de fa temps i que darrerament també ho hem parlat, doncs dona, com els meus companys han anat comentant en la faceta musical o en la faceta literària, dona aquest to tan elevat d'aquesta família tan culta que fins i tot a l'hora de la selecció de peces artístiques tenia aquest repertori mitològic, a més amb aquesta vessant més classicista que també denota un determinat estil, una determinada tendència. I bé, això és el que vam intentar posar de manifest el dia de la xerrada. Ho deixaríem aquí. Moltíssimes gràcies també, Mireia. Bé, hem de demanar disculpes des del Consell Comarcal a les persones que es volien connectar en directe perquè s'havia d'emetre en directe pel canal YouTube, però hi ha hagut una sèrie de problemes tècnics que no ho han permès, però en tot cas ara just acabi l'acte, com que s'ha gravat, es penjarà i per tant tothom podrà disfrutar de les vostres intervencions. I agrair-vos a la Mireia, a la Marina, a l'Eduard, que hagueu compartit amb nosaltres aquests coneixements, aquestes reflexions per transportar-nos, per fer aquest
aquest pas, tant per la música com per la poesia com per la pintura, per posar en valor aquest llegat Cabanyes, per posar en valor, ajudar-nos a posar en valor aquest patrimoni de la comarca, aquest patrimoni de la ciutat i aquest llegat, com us dèiem, dels Cabanyes. I també agrair a l'equip tècnic que està al darrere i que avui hem tingut aquestes dificultats, a l'Alba, a la Mila, a la Joana, també pel treball que tots plegats, totes plegades, fem per mantenir el llegat dels Cabanyes. Res més, moltíssimes gràcies i ben segur que continuarem treballant en aquestes visites temàtiques, en aquestes publicacions que posin en relleu la família en Cabanyes i el patrimoni de la comarca del Garraf. Moltíssimes gràcies. Gràcies.